Jo, l'Emili va morir l'any 93, jo vaig entrar a la colla el 94, el que passa que, bueno, amb els meus anys d'estar al Fons Casteller, amb el Jaume, bueno, i amb el Pere Català, amb el Joan Gala, amb el Jan Grau i tota aquesta gent, doncs, bueno, més o menys... Has de conèixer. Sí, exactament. A nivell pòstum he conegut, no? Però bueno, més que res que se sàpiga. Jo vull dir, no, personalment, jo havia vist, jo havia anat a actuacions, però això ho explicaré, no? Ja estem gravant. D'acord, doncs jo havia anat a actuacions perquè, bueno, jo tenia diversos amics de la meva colla, el Xavi Castellet, l'Ignasi Trullàs, que havíem cantat al Coral Estornell de petits, i, bueno, i altres, i sempre una mica m'hi fa olla de, hòstia, vine els castellers, però, bueno, jo jugava a escacs amb el Xec Escacs Terrassa Federat i el Comerç de Catalunya i tal, i altres coses, i els castells, bueno, sempre m'han agradat, no, veure'ls, però tenia cap afició, no? I sí que recordo, doncs, anava a veure les dues colles i veure doncs, aquest home gran, no?, que destacava una mica doncs, per la seva edat i perquè veies, hòstia, aquest home, doncs, i llavors, doncs, bueno, amb alguns articles del Diari Terrassa i tot, doncs, sabia qui era l'Emili, no?, però realment no vaig tenir l'oportunitat de poder-ho conèixer, no?, fins que comento, doncs, més endavant, no?, doncs, a la colla, els anys que vam estar plegats al Fons Casteller Emili Miró, i bueno, doncs, el Fons Casteller, doncs, és un fons que es va dissoldre perquè, bueno, es va fundar perquè tot aquell llegat de l'Emili Miró quedés com actualment està, doncs, el Museu Comarcal de Terrassa, i, bueno, durant aquells anys vam fer moltes activitats, entre elles vam editar aquell llibre, no?, de l'Emili Miró, amb recull del que és el seu llibre dels nens del Vendrell, que es va editar l'any 60-61, i després vam aprofitar també per fer la biografia de l'Emili, que la va fer el Joan Gala, però evidentment del Pere Català Roca, que era el president, i llavors em sembla que a part del llibre també vam incloure una sèrie de periodicots que eren els més significatius que l'Emili Miró doncs, havia fet durant la seva vida, no? Entre ells, si mirem una mica l'índex, doncs, crec que són 4 periodicots, el que va fer pel 50 aniversari dels nens del Vendrell. Llavors el va trobar a Castellera del Congrés de Cultura Popular, del Congrés de Cultura Catalana, un que va dedicar als castellers de Vilafranca, i en les festes desenals de la Candela, no et recordo exactament quin any. I bueno, això és una mica doncs, el que una mica he viscut, no?, de l'Emili, no? I bueno, llavors ara dono la paraula al Jaume, que en sap molt més de la seva vida i de tot el que va fer l'Emili, no? Però jo sí que el record que tinc de l'Emili, sobretot, doncs, és a nivell castellístic, no?, una persona, a part de tot el que va fer pel món casteller i la fundació de les colles i tot això, doncs, d'una persona que, hòstia, primava sobretot el castell per la bellesa del castell, que fos més potser que l'alçada, no?, del castell, que ara, des de fa molts anys, no?, tothom prima, no?, allò, l'actuació més important del segle, el castell més gran, que s'ha fet mai i tot això, no? I ell, i a més que havia viscut èpoques de renaixença castellera, no?, de grans castells també, no? Però, bueno, ell li primava, doncs, això, no? L'estètica, no? L'estètica, la gent que anés ben vestida, amb el mocador, amb la faixa ben posada, això, i abans que es portaven aquelles, se deien, unes cosetes, per això nosaltres ja no ho vam viure. Les calcilles, no? Les calcilles. Per ell, això, el que anés ben arreglat, la camisa ben bordada, la camisa neta, tot, això ho primava molt. Ell tirava més això, que els castells també, no? Però que fóssim una colla, doncs, que tothom l'admirés, no? I també la germanor castellera, no? Que potser últimament s'ha perdut. Bueno, segurament que no, també en àmbit segur que hi és, no? A
nivell, però potser més a nivell institucional de colles, no? Respecte a Casteller i tot això, no? Que òbviament sempre hi ha hagut rivalitats i han sigut i seguiran sent i tot això, no? Però ell sempre vetllava una mica per això, per la concòrdia castellera, no? I tot això, doncs, penso que va fer bastant bé, no?, pel món casteller. Oh, i això, remarcant això que diu el Ferran, la germanor castellera, ell, quan acabàvem qualsevol actuació que actuàvem amb altres colles, feia un castell de germanor, fèiem un castell de germanor. A tot arreu on anàvem, fèiem aquest castell de germanor. I això, ostres, era un valor que tenia ell, no? Que totes les colles l'apreciaven moltíssim, no? Només per dir-te, així, i després ja explicaré, com el dia que em va morir, que vam fer una exposició i van venir 17 colles castelleres, ho vam fer al carrer Ample, m'entens? Vull dir que això vol dir que era una persona que llarga del món casteller i això vol dir alguna cosa, no? Que s'estimava a la gent. Moltes colles, quan feien el dinar de germanor, el convidaven i això ara no crec que passi tant. I tornem al principi. Jo el vaig conèixer l'any 1979, jo tenia uns amics, vivia relativament a prop de casa i tenia uns amics que hi anàvem allà, que és el carrer Josep Oriol Mauri, que justament a davant d'on vivia ell. I ja l'havíem vist. I llavors jo havia estat la responsable del centre d'espai de Can Palet. I en aquestes també doncs, ja hi havia el Paco Salazar, això ja era el 1979, que, bueno, després de les colònies, em va dir, hosti, mossèn, perquè ja em deien mossèn. Diu, mossèn, per què no vens un dia allà que fem una sortida, que en aquell temps no eren encara els Minyons, no? I em sembla que era ara per primers d'agost, no? I ens van convidar a fer castings, que vam anar, com aquell que diu, de franc, no? Vam anar, ens van pagar el berenar, a la piscina, allà a Navarcles, i vam anar amb un dels Minyons, que ja no hi és tampoc. I vam passar, i justament quan vam arribar allà... Els Minyons, que era el Bubu? Sí. No recordo el nom, però era un Bubu, conegut per tots. Bueno, doncs resulta que vam anar allà, llavors el Paco Salazar em va presentar, diu, aquest és el mossèn, i allà. Diu, coi, tu ets mossèn de veritat? Dic, no, soc mossèn d'aquests de pacotilla, de mentida i això. I a partir d'aquí ja vam començar l'amistat i llavors ja vaig començar a anar-hi als assajos i llavors el bo que tenia era que, ostres, a casa seva era com un local social, perquè, ostres, hi trobaves el Joan Gala, com deia el d'Allòs, el Ferran, el d'Allòs, el Jan Grau, els relats, qui més hi havia? Tota una sèrie de gent, el Jaume Brugueres, i sempre que anàvem, hi havia alguna actuació important, anàvem o amb el cotxe del Gala, o que el portava la seva senyora, em convidava i anàvem a veure els castells de les grans diades en aquell temps, abans, etcètera, no? I jo, com et dic... I aquí l'Emili Miró hi venia? Sí, escolta, donava gust perquè a vegades hi ha hagut gent de la colla que anava, per exemple, a Vilafranca i ell parlava perquè els deixessin quedar a dormir o abans i es quedaven a dormir als locals de la vella o al local o a casa d'algú. L'Emili sempre feia d'intermediari, no? I això que et dic, era una persona que li agradava molt els castells, era una persona que, a més, estimada també allà al barri de Sant Pere, i a més, clar, que havia tingut un bar, que es deia el Cisne, que estava a la carretera de Matadepera, ara hi ha una sucursal de la Caixa de Pensions, i allà tenia el bar. I a vegades, quan no anava amb cotxe i t'anava sol,
tenia una moto i anava amb aquesta moto, El Caimán. el Caimán, anava a totes les guiades castellers. Abans n'hi havia moltes menys cares. Té una moto amb sidecar. Sí, doncs... Sí, aquí hi ha un llibre també que el recull. Doncs anava sempre que podia a totes les actuacions castelleres que hi havia, que n'hi havia moltes menys coses que hi ha ara, però no es perdia cap sortida. I tornant a això, llavors van haver-hi tot el que va passar i a partir de totes les reunions les fèiem a casa de l'Emili Miró, totes. Allà ell preparava un sopar, o algú portava alguna cosa, que hi havia un d'allòs i s'acabaven a les tantes. Però és que ens ho passàvem tan bé que és que, a part que fèiem el que teníem que fer, la feina que teníem que fer, era aquesta germanor que ell sempre tenia. I una de les coses que m'agradava d'ell era que era una persona que sempre mirava, no volia que ningú s'enfadés. Si la colla hi cap tothom, sempre deia, la colla hi cap tothom, no hi sobra ningú. Al contrari, com més serem, més castells podrem arribar a fer. I aquesta sempre m'ha quedat marcat, perquè algunes persones a vegades he sentit dir que per sumar es té de restar, i això ell no estava gens d'acord, perquè no, és que tenim que ser. I era una persona que si calia enrenyava, a mi m'havia renyat més d'una vegada, perquè havia pujat a segons i vas i posava a hòstia, mossèn, collons, posa't bé, hòstia, que em veus que estàs tort. I així, no? Però també, si a vegades l'expectativa, es volia fer un castell que ell no ho veia massa clar, ell també posava el fre, no? O sigui, tenia la rauxa, aquesta, i també tenia la serenor, aquesta, el seny, no? Tenia aquestes dues coses. Quan calia, doncs, que la veia que la colla estava així poc trempada, la trempava i feia uns predicots, quan parlava i això a la colla, sempre mirava d'animar-la, donar-li força moral, no? I això, i quan hi havia aquests moments d'eufòria, també al tanto, no anem piano, no? I llavors això, com deia, com anàvem a vegades a fer castells, llavors ell també volia que quan anàvem a fer, i me'n recordo una vegada justament que vam anar a fer castells a Roda de Ter, i vam anar a veure, hi havia encara Martí Pol, ens va rebre a casa seva, vam entrar a casa seva, ens va regalar uns llibres i tot això, i el Martí Pol ja estava fumut, però ens va convidar allà uns quants, va portar uns forronets de vi dolç, sembla que era vi dolç, i unes galetes i tot això. I l'Emili Miró i el Martí Pol van estar parlant molta estona, llavors perquè tenien que marxar, no? I sempre mirava això, volia que es fes això, la festa, no? Les diades de la colla, que hi hagués força harmonia, etc. Sí, una mica relacionat amb el que diu el Jaume, que ho recull el llibre, també una persona que, a part de veure els castells, disfrutava, i realment era una personalitat molt coneguda, molt casteller, i no tenia temps per estar en una plaça després de l'actuació, igual una hora xerrant amb qui fos, no? Vull dir, aquí penso que, per exemple, hi ha algun recull d'alguna foto, crec que està parlant amb aquest, el cap de colla dels nens, el mític, el Pep Jai, o gent de la colla, no només del Vendrell, de la colla vella o d'altres colles, no? Una mica comentant la diada, com havia anat, el castell, coses, evidentment, de l'època, no? Política, també, evidentment, interessava, la cultura, el que fos, no? També jo crec que és una de les coses que en certa manera també el distingien una mica, no? A part del tema casteller, no? Vull dir, d'això, no? D'anar a les places i fer tertúlies i tot això, no? Sí, això era ell no tenia mai pressa per marxar de la plaça, i ell
quan s'acabava els castells, allà anava allà al bar o a la mateixa plaça i a vegades passava 1 o 2 hores després de la diada i encara estava xerrant, no? I per això et dic que, ostres, tu quan parles encara gent gran de les colles, encara diuen, hosti, la Mili Miró, que aquí, que allà, que me'n recordo, que era... Ell era el Vendrell, no? Però sempre hi havia aquesta rivalitat, però el bo és que els de Vilafranca l'apreciaven i el convidaven i sempre que feien alguna diada, alguna d'allò, el convidaven, però és que a Valls també, no entens? I a Barcelona, amb els de la colla de Barcelona també va ajudar a fundar els Castellers de Barcelona i a la colla dels bordegassos de Vilanova, que també els va ajudar. I era una persona que sempre que venien trucaven a la porta, que deien, ostres, ens podeu donar un cop de mà quan nosaltres ja érem colla per venir-nos a ajudar a fer, a pintar els castells i tot això, perquè doncs, ell sempre deia, sí, clar que els tenim que ajudar. I ja et dic, amb el Gala, amb aquell, com se deia, aquell de Vilafranca, que era el farmacèutic, l'Eloi Miralles. L'Eloi Miralles. El Pere Ferrando, el Vendrell. El Pere Ferrando, sí, també vam tenir molt bona entesa, en principi, però llavors hi havia tot aquest llegat, que era l'Emili Miró, que ell deia que això tindria que estar en el Vendrell, o futur Museu Castellí. Ell mirava cap a casa, no? Clar, i llavors nosaltres vam venir a parlar amb l'alcalde i va ser quan ho vam portar, vam fer un d'allò, vam parlar amb la família i tot això, i ho vam portar aquí a l'Arxiu Comarcal de Terrassa, i llavors està aquí. He de pensar que l'Emili Miró va venir a Terrassa, crec que abans de l'any 40, no sé ara exacte, no, perquè crec que ja havia estat a Barcelona visquent uns anys, i clar, vull dir, pràcticament la seva vida, vull dir, clar, a partir dels 30 i pico d'anys ja va deixar el Vendrell, no? I evidentment que va estar vinculat allà per la família i tot això, no? Però clar, nosaltres des del Fons Casteller Emili Miró doncs ens semblava que tot aquest llegat de l'Emili havia de quedar-se aquí a Terrassa, no? La seva filla Aurora i els nets, etc., així també ho desitjaven, malgrat, clar, el Vendrell també s'interessava, no, evidentment, no, doncs tenir tot això, no? I al final es va decidir que... Vosaltres, què és el que us va com incitar o motivar a fer això del fons? Això, Jaume, està... Una mica era perquè hi havia tot aquest material que el tenia a casa seva, que era una persona, com moltes de les persones grans, que ho tenia, ell sabia tot com ho tenia com amb uns rebuts de la caixa, explicant el que hi havia a cada lloc. Hi havia cartes molt interessants perquè havia cartejat, es coneixia amb el Pau Casals, cartejava amb molta gent, i tot aquest material ens semblava... Amb aquell polític, el Suc, el Reventós, no? Sí, amb el Joan Reventós... I amb molta altra gent, no? A vosaltres, a participar-hi, a formar-hi part? A mi, com a Jaume Sabater, a mi aquesta part que em vaig sentir... Jo vaig entrar al món dels castells que havia vist, però, ostres, em vaig sentir tan abrigat, tant que sempre t'obria la porta de dir, ostres, em va fer estimar els castells i que els castells fossin a la segona família, perquè tenia una família curta, i ara encara és més curta, i ell sempre em deia que els castells seran la teva família. I és de veritat que em vaig sentir molt estimat, aquest valor d'aquesta germanor, aquest valor que també, a part de ser colla castellera, doncs, es compartia altres moments de la vida que no fossin els castells. Havia anat a caminades, etc., sopars i totes aquestes històries, que a l'Emili això
Doncs jo havia viscut al món de l'esplai i el món dels castells hòstia, em quedava molt. I em va fer estimar molt aquesta part, perquè se'ls estimava tant ell que jo impregnava aquest amor que ell tenia als castells, perquè ell deia que els castells li havien donat tot, li havien donat molts disgustos, però que, ostres, era extraordinari el que que ho havíem amat de petit, perquè ells havien estat a aquella vella, els nanos havien estat, quan eren petits, el seu pare havia estat a la vella, i llavors va muntar el 26 els nens del Vendrell, no? I tota aquesta història que t'explicava i que t'explicava també, doncs, em va permetre conèixer també el Pere Català i altres personalitats, el Joan Reventós, etc. Vaig conèixer moltíssima gent gràcies a ell. I encara hi ha gent que a vegades ens trobem, un és aquest, el d'Igualada, el Marcelí, que encara a vegades et diu, ostres, l'Emili Viró, te'n recordes aquesta part d'aquesta germanor, doncs aquesta part d'estimar, d'estar junts, de fer pinya per un projecte que tots tenim a la vista, doncs aquesta és per mi és el valor que em va fer estar a la colla i seguir-lo. I llavors, en el temps, quan vaig estar un temps que no vaig venir, quan vaig tornar, va estar supercontent, va obrir sempre els braços, vull dir que era una persona que no era com de persones que hi ha, que a vegades, ostres, passa una cosa i llavors se'n recorden. Ell, si passava una cosa i quan venia una persona, estava 2 o 3 dies que no venia, truca a aquell, o vés-la a veure, com és que no vens? Aquesta part, ostres, això del seguiment, i que ningú hi sobra, que tothom els necessitem, sigui qui sigui. Aquesta part em va quedar tan aquí al cap que tot i ara doncs, encara penso el mateix. Jo per la meva part faig un breu incís. Jo l'any 94, de fet, arrel d'anar a veure els Minyons allà de la Mercè, que diria que vam fer el primer 2 de 9 fora de Terrassa, n'havien fet un, el primer que hi ha l'any anterior, el 93 crec, no estic segur, que és aquell que surt la figura del caganer, perquè Ramon Codines defensa el castell, evidentment si no treu el cul aquest castell no es carrega, de fet una mica com el nostre 3 de 9, i vam anar a la Mercè, diria que amb el Buendia, el Xavi, hi ha algun, no sé, recordo ara, 3 o 4, i després d'aquesta actuació vam dir, hòstia, si ens fotem castellers. I llavors vam dir, doncs mira, li fotrem una cosa, anem a provar un dia els castellers i un altre els Minyons i decidim què fem, perquè els Minyons també tenia bons amics. De fet, el Codines, el germà, el Jordi, havíem estudiat junts, el Tomàs Pons, havíem també cantat a la coral, a Estornell, com amb l'Ignasi. I més gent que conec dels Minyons, no? Llavors, la meva germana és mig minyona. Llavors, i van dir, mira, el primer vam fotre unes cerveses a Guiu Cremat, perquè normalment nosaltres aquí al Cremat, Frankfurt Cremat, anàvem a prendre alguna cosa, i va donar la casualitat que el local està al costat, a casa del poble antiga. Vam anar allà, anàvem amb el Xavi Buendia, el Rafí, que em sembla que mai va estar a la colla, no sé si va anar algun dia a l'assaig, però em sembla que no, diria, i jo. I vam anar allà, ens van atendre bé, el mossèn allà amb el seu despatxet, que vam dir, hòstia, total, que ja no vam anar als Minyons. I a partir d'aquí es van fer castellers i tot això, no? I fet aquest incís que m'he allargat una mica, a mi em va motivar el fet que un dia, em sembla que va ser a l'Ignasi, que potser al principi va anar a alguna reunió, em va dir, hòstia, vine a una reunió que fliparàs, perquè, hòstia, ja hi ha el Pere Català, el Jan, tota aquesta gent que expliquen històries de castells, castells fa 30 o 40 anys i està molt bé. I vaig anar a la primera reunió. Hòstia, no sé on la vam fer.
diria que aquí a Terrassa, però no me'n recordo on. I llavors em va flipar una mica això, no? D'hòstia, de dir, una cosa és fer castells, no? I l'altra és, hòstia, doncs realment veure la història dels castells, no? I realment això és el que em va motivar, no? A entrar més endavant doncs, al Fons Castell de Guimiró, no? De fet, jo, per exemple, la colla tècnicament mai m'ha agradat, no? No he estat mai a la tècnica dels castells de Terrassa ni possiblement mai estré cap tècnica de castells, no? Però la vessant més cultural dels castells doncs és el que, i també organitzativa dels castellers, com vaig estar doncs, 3 anys a la Junta, doncs és el que més em motivava. I llavors, de fet, doncs, bueno, va haver l'any 2000, després de que vaig organitzar juntament amb diversos els actes del 20è aniversari, doncs vaig deixar la colla en quant a la junta directiva i vaig ja només dedicar-me al Fons Castell de Guimiró fins a la seva dissolució, que no te'n recordarà quin any va ser, però bueno, potser vam estar doncs, uns 15 anys, no? Treballant doncs, en tot. Evidentment, quan vam aconseguir doncs, que tot aquell llegat de l'Emili Miró doncs, estigués preservat, en aquest cas aquí l'arxiu comarcal, a Terrassa doncs, ja va deixar una mica de tenir sentit el Fons Casteller, malgrat es van fer moltes activitats relacionades amb els castells i vam organitzar la castellística, unes jornades del que era la visió de la premsa del món casteller, que vam fer a Esparreguera, vam editar la revista també, vam fer llibres, vam estar fent un munt d'activitats, no? Al voltant sobretot dels castells, la castellística i també una mica de la figura de l'Emili Miró, no? Jo, una de les coses que també que es deia era que érem un nucli, hi havia el Jan Grau, com es deia, el Jaume Brugueres estava molt, en qüestions polítiques, estava molt vinculat a Convergència i això, i tenia molt bones relacions en aquell temps, clar, que manava en aquell temps era Convergència. I me'n recordo que l'11 de setembre de 1981 ens van convidar a fer 3 actuacions en un dia. Al dematí vam estar aquí a Sant Adrià del Besòs, que ens van dir, nois, escolta, no us donarem res, no podem pagar res, diu, però us convidarem un refrigeri. I me'n recordo que quan vam anar als castells ens van portar allà a un hotel, que estava allà relativament prop, i m'agafa l'amic i diu, collons, mossèn, diu, collons, com tenem ara? I ens van fotre un piscolabis que semblava com una boda així. Amb el que vam menjar allà ja podíem haver dinat. I diu, collons, he anat a bodes que no he menjat tan bé com aquí. L'Emili Miró, diu, ostres, de brutal. I llavors vam anar a Viladrau a fer castells. Ens van també convidar a berenar i aigua i tot això. I al vespre tenien que venir aquí a Matadepera, a de la Diada, que ens també, això va, el d'allòs, el Jaume Brugueres, ho muntava i això, no? I, ostres, ens vam anar en 2 autocars i vam quedar, bueno, extenuats, perquè era el principi de la colla, total feia un any i això, i era aquesta part doncs, que valia la pena per això, perquè la colla era com una família, no? Ja, recordo l'Hipòlit, bueno, tota una sèrie, el Marcel Relats, tota aquesta gent, ostres, que em ajudaven en el d'allò, però a l'hora de fer qualsevol cosa era tota la colla que s'hi posava, no? I a l'Emili això, doncs, sempre, quan acabava l'actuació, feia alguna arenga, i nois, escolta, que això, avui ha sigut un dia 3 actuacions, però podem estar ben contents, ens han sortit uns castells dignes. I ara me'n recordo d'una anècdota, que això, com se deia, el de la Vella, aquell que havia sigut cap de colla de la Vella,
és pagès. El Pinyes, No, l'altre. el Bartolí. El Bartolí, me'n recordo que quan ja quan es havia ja mort l'Emili Miró, sembla que era el 90, que estava ell, feia la crònica dels castells, em va venir i em va fotre una bronca perquè diu si l'Emili Miró aixequés el cap li cauria la cara de vergonya perquè hi havia una nena que portava, dels que pujaven, portava uns pantalons curts, no portava i els mocadors, que no, la meitat de la gent anava sense mocador i tot això. Home, mentre vam poder, vam intentar de seguir, però la gent, això ja no era... Però sí que em va passar aquesta anècdota amb el Bartolí, que ens va dir, no sé quin any era, que diu, si l'Emili Miró aixequés el cap i veiés perquè ell sempre això, posa't el pantaló, que si la faixa, aquesta faixa està fluixa, tens d'apretar-te-la, els pantalons, tens de portar els pantalons així, aquests de pintor. No li agradava que la gent... Si ell valorava això, en el concurs de castells sempre deia que ell puntuaria les colles que estèticament fessin els castells més bonics, no? Que això del castell que d'allò es tremolava, i això no li agradava, el castell tenia d'estar segur, a ell li agradava ensaig, i això que els castells tremolessin o que anessin les persones, i això, les persones i el castell, que tothom estés ben col·locat i tal com se té de fer el castell. De fet, una vegada que vam anar a actuar i hi havia el Pujol, me'n recordo, però és que no s'entera, va dir, vosaltres sou els que és de la colla d'aquell home gran, oi que sí? Sí. Això era quan vam anar aquí a Sant Andreu de la Barca, que vam anar a inaugurar una empresa. Ah, sí, home, sí, la papelera aquella. Sí, paperera. Sí, que realment van fer una indigna actuació, perquè, a veure, ens van contractar una empresa encera finlandesa a Martorell, feien la inauguració de la planta. Amb els calés i van contractar una cosa castellera i nosaltres sí que estava per allà el Pujol, que veien la inauguració, òbviament, i es va enterar que érem de Terrassa i va dir això. I ostres, diu, vosaltres estàu a l'any 81, amb l'Iguillermo Manera, allò que t'estava explicant abans. La colla aquell senyor gran. Aquell senyor gran, i llavors que, a més, aquesta actuació també va ser sonada, perquè el Jan Grau li van baixar els pantalons i va quedar en calçotets, també, i que aquesta... En un concurs, no? Sí. I vam anar allà a Montsegur, que això ho va bellugar el d'allò, el Jaume Brugueres, i vam anar allà i el miri, on està la gent? I tothom, com passava allà a Montsegur, tothom, com passava per allà, pum, tancava les finestres. Diu, collons, qui ens vindrà a veure aquí si tothom tanca? I, bueno, al final vam fer els castells allà a Montsegur i l'endemà vam anar a fer castells a Perpinyà, així per la cara, que si ens podíem haver fotut un paquet perquè no teníem ni permisos ni res, vam fotre els castells allà pel morro, no? I bueno, això... Bueno, no era com ara, no? No, esclar, ara està la cosa més... permissius amb tot, no? Sí. Ja et dic, i això, el bo és que amb tothom, quan anaves a les festes, me'n recordo que teníem un senyor que també era de Canet de Mart, que havíem anat a fer castells a Canet de Mart, i, ostres, una altra de les anècdotes que vam tenir, que vam actuar al 81 a Sabadell, i vam actuar i llavors actuava la Trinca. I allà a la plaça Catalunya va dir, hosti, anem a sopar, i els de la Trinca diu, per què no sopem junts? I vam sopar amb els de la Trinca. I amb aquest, el Miquel Àngel, vam tenir bastanta relació amb el Gras. I bueno, va ser l'Emil i com que els altres, el Miquel Àngel li preguntava coses. I vostè des de quan fa castells? I jo des d'estar a la panxa ja els vivia els castells. I que els agradava i els vam estar vist, perquè llavors ells tenien que actuar a les 11 o a les
a les 12, a les 11 de la nit tenia que actuar. Doncs mira que nosaltres vam acabar els castells, que devia ser quarts de 10, fins allà 3 quarts d'11, allà pim, pam, allà amb pizza i això. Aquestes coses, que era una persona que era molt estimada a tot arreu. Anaves a qualsevol ajuntament, com et deia, Canet de Mar, i allà també, vull dir, hi havia un senyor japonès que havia estat ajudant a fer la Sagrada Família i, ostres, ens explicava, bueno, que aquest senyor li agradava tant, i estàvem allà al despatx de l'alcalde de Canet de Mar i l'Emili explicant, i aquell senyor estava tan entusiasmant, se li veien els ulls, que hasta que com aquell que diu, li queia la bava, perquè l'Emili sabia explicar les coses, era molt maco. Vull dir, l'apreciava molt i, tot i que no era res més, però jo el tenia com una persona de la família.